nuestras toltas a la nuestra ciudad. Cada vez os disfrazareu del que vulgueu y molt bé us ho passareu. Als alumnes de cinquè, al pregó us direm des de P3 fins a 6è. Aquesta setmana serà superbotja perquè els de cinquè prenen el control de l'escola. Compte amb la Gemma, que no s'enfadi, perquè si no et quedaràs una setmana sense pati. La Mireia i la Cristina gairebé tenen el cap en revés pels alumnes de P3. L'Anna i la Blanca, sempre tan divertides cada dia que els seus alumnes van a l'escola amb molta alegria. La mestra de P5, que és la Thais, és molt bona persona i molt guai. L'Esther, tots. L'ensai a l'Hort ens ensenyarà a plantar de tots. Lluís, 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 que bé que estàs a primer. Tens uns alumnes que es porten superbé. Com ens agrada el segon, igual que a l'Òscar i a tothom. La Yaiza, amb el seu estil juvenil, no permet que els seus alumnes es facin un fil. La Míriam i els alumnes tenen molta sort perquè cada dia fan esport. Amb el David, els de sisè, els ensenyarà a fer tot bé. Miguel i Natàlia, quines rimes més bones. Elles et vigilen per si l'anglès controles. Mare meva, el Jorge, com canta. És molt amable i ens encanta. Vigileu amb l'Amèlia, que si malament et comportes, un toc d'atenció et portes. Si veieu a la Mari Creu, amb ella bé estareu. I què direm dels... I què direm del César? Direm que li falta una mica de salsa. No siguis tan estricta. Alexandra, tens papers per tota la teva estança i per això et mereixes unes bones vacances. Sílvia, tens els llibres molt per això. Sílvia, ens ensenyes moltes coses. Feneix-ho, aprenem tot. Del menjador no ens agrada res. Es mereixen, no tan la llenda com diu l'Ismael. L'Isard cada dia ens obre les portes i amb nosaltres molt bé es porta. Després sortim al pati. El rei Carnestoltes et mana que no fem campana aquesta setmana. I ara? Voleu que diguem les consignes? Doncs obrim les orelles i escoltem-nos a la canció. Dilluns, el dilluns pijama haureu de portar, però fred us podreu quedar. Dimarts, el dimarts, d'àngel o dimoni vindreu i veu, malament es comportareu. Dimecres, el dimecres la pau farem i un complement de hippie portarem. Dijous, a la mar us fareu, perquè de pirates vindreu. Divendres, el divendres vindreu disfressat del que vulgueu. I ara, a gaudir del carnaval!
Què bé?